Propostes, si és una proposta detallada, seriosa, rigorosa, li ho promet que s'estudiarà, però per favor parlem sobre coses concretes. Però si vostè diu que té la fórmula màgica per a fer viable l'aparcament del passeig i si té la fórmula per a poder... Senyor Borràs, jo quan vostè ha parlat l'he escoltat en tota l'atenció del món. Li demane que faci el mateix en la presidència. Al final és una qüestió simplement d'educació. Jo el que li estic dient que la seva proposta a dia d'avui la desconeguem. Si vostè diu que té una proposta per a fer l'aparcament del passeig subterrani viable, i entenc viable en el sentit que els ingressos puguen assumir totes les despeses, porta-la i l'estudiem. El que sí que m'agradaria és matisar una cosa que és important. Vostè ha parlat del fracàs de Compromís. Vostè sap que Compromís no ha impulsat este aparcament, i si fora per Compromís este aparcament mai s'haurà fet. Jo crec que si fora pel PSOE tampoc. Jo crec que el Partit Socialista mai haurà fet este aparcament. Per tant, apunte bé a responsables i apunte bé qui va projectar aquest aparcament dient que anaven a vendre's totes les places quan després no se n'ha vingut pràcticament ninguna i ha fet que no siga gens viable. Vostè sap molt bé, i ho sap perquè són qüestions que vam estar tractant la legislatura passada, vam estar buscant empreses que pogueren estar interessades en portar l'aparcament d'una manera seriosa, normal i conforme es fa en altres municipis, i no varen tindre candidats. Aleshores, la qüestió és que l'Ajuntament ha d'assumir directament la gestió de l'aparcament, i no cal dir que els ajuntaments són administracions que no estan preparats per aportar aquest servei.